La beatificación siempre es un momento de mucha alegría porque significa el reconocimiento del esfuerzo o el testimonio de un grupo de hermanos, ¿no? que viven en profundidad su fe, su consagración a Dios y dan la vida por acompanyar al pueblo i animar-les en este camino hacia Dios. Molta il·lusió, molta preparació, molt treball, però una entrega tremenda per aquesta causa. Perquè els meus pares ja havien somiat i tota la dinastia, tots estàvem pendents de quan es faria. La meva mare, cada persona que hi havia a Sant Pere, un nen que si es mora, si no es mora, agafava la fotografia que porto jo, aquell retrat, i el portava a aquella casa a veure si feia un miracle. Que són moments no per mirar bons i dolents, sinó la bona gent que siguin reconeguts, estimats i valorats. Per això per mi és una gran alegria avui aquesta beatificació. Per Manresa és un fet excepcional. De fet, fins al papa Benet XVI les beatificacions es feien totes al Vaticà i, per tant, és la primera vegada que hi ha una beatificació a Manresa i no només a Manresa, sinó al conjunt de la diòcesi de Vic. Per tant, és un dia de festa grossa per l'Església Catòlica i nosaltres el que fem com a ciutat doncs, és acompanyar-los en aquesta celebració. S'ha confirmat que aquests germans nostres, igual que nosaltres, jo sempre dic, amb les mateixes debilitats o les mateixes il·lusions, doncs s'ha reconegut que han donat la seva vida per Jesucrist. Són testimonis de fe. I no són patrimoni de ningú, simplement és de l'Església. I han sigut conseqüents fins a les últimes conseqüències. Durant la persecució religiosa de 1936-1939, 36 frares de la província caputxina de Catalunya foren sacrificats in odium fidei. 27 d'entre ells ja han estat beatificats. 3 més foren introduïts en la causa que avui arriba a terme. Nuestros beatos llegaron aquí a Manresa, donde desarrollaron un ministerio ejemplar y fecundo en la predicación y la guía espiritual. En el rostro de cada mártir encontramos un original espejo en donde
descubrir los rasgos de rostros de Cristo. En efecto, es siempre Él quien concede a cada uno la firmeza de la perseverancia y le da en el combate la victoria. La relación del morir y vivir con Cristo es en el mártir inseparable del morir y vivir con la Iglesia y más concretamente con cualquier iglesia particular y con toda ecclesiola in ecclesia, es decir, con todas las realidades eclesiales, donde y por la cual el mártir da su vida. El honor que hoy rendimos a nuestros tres beatos mártires invierte de modo impensable, pero verdadero, el proceso de la vida y de la muerte. Incluso sus reliquias, hoy expuestas a nuestra veneración, no son en ningún modo vestigios de muerte, sino semillas de vida. Tots tres s'afegeixen a la llista de la diòcesi de Vic dels seus 7 sants canonitzats i 96 beatificats, la major part màrtirs. Gràcies siguen donades al Senyor, font de tots els dons. Los mártires, archivos de la verdad escritos con letras de sangre, nos recuerdan que la verdad nunca muere y que el amor es el único camino que lleva a la vida plena. Gràcies també a tots vosaltres, framenors caputxins, per voler celebrar la beatificació dels nous beats en aquesta col·legiata basílica de Santa Maria de la Seu de Manresa. La meva més cordial felicitació a tots vosaltres per afegir una nova pàgina d'or en la vostra llarga història de santedat amb aquests 3 nous màrtirs, els noms dels quals restin inscrits en el llibre dels beats de l'Església Catòlica. Us imagino a vosaltres avui com a actors de reconciliació, pregant pels qui en aquell moment de bogeria col·lectiva van ser els vostres botxins i demanant a Déu que puguin gaudir de la pau de la seva visió gloriosa al costat de vosaltres que vau ser les seves víctimes. Volem fer nostra la vostra pregària també i que aquesta celebració hagi estat una contribució a la reconciliació i a la pau. Us encomanem la ciutat de Manresa i la diòcesi de Vic que avui ens acullen, perquè el testimoni de Crist pel qual vau donar la vida hi segueixi viu i encès. Ens encomanem també a vosaltres, nosaltres, els frares caputxins, els vostres germans de la província caputxina de Catalunya i Balears, que avui, des de la nostra pobresa, continuem amb l'anhel que la imatge de Sant Francesc segueixi encarnant-se en aquesta terra tan concreta, tan complexa, tan estimada. Beat Benet de Santa Coloma, beat Josep Oriol de Barcelona, beat Domènec de Sant Pere de Riudebitlles,
pare i les seves germanes, tota la seva família, que són 7 germans, devien parlar molt, amb molta estimació del pare Oriol i penso que estarien molt contents d'estar aquí, en aquest moment. Era un moment molt esperat. Perquè sé que ells els hagués fet molta il·lusió poder estar avui aquí. Els pares nostres, les nostres ties, l'àvia... Una il·lusió. Una il·lusió tremenda, sí. Clar. Sí, i tant. No t'imagines que puguis tenir una persona així en la família i al poble. A prop de la muntanya Montserrat, que hi ha el miracle de la llum, doncs ens feia gràcia posar la seu també on ells seran beatificats. I llavors, la Verge de Montserrat, que és patrona de Catalunya i que és tan nostra, doncs és la que presideix la icona. Llavors, ells tres estan en senyal de veneració al seu costat i estan protegits per la seva resplendor de llum. És un pas més perquè, com ho recordo sempre, igual ells van donar testimoni, nosaltres necessitem la mateixa valentia, no només a nivell de la fe, però en tots els àmbits necessitem gent convençuda amb allò que fan, que és important en la vida. Tant si és en l'àmbit de la fe com si és en altres àmbits, una persona convençuta d'allò che fa sempre è un puntal per la società. Che tutto questo avvenga nelle chiese diocesane ci fa capire che la santità non nasce in una chiesa universale, nasce in dei luoghi, in delle regioni, incontra dei volti, delle storie. La santità nasce nelle chiese particolari. Acabar també tota una feina que ha tingut anys del procés de beatificació. El que desitjaria és que intercedeixin perquè la vida caputxina a Catalunya, ni que sigui amb la pobresa que tenim ara, i que ja hi estem acostumats també, continuï i arrelada aquí, en el lloc, amb la llengua, amb la nostra gent, puguem continuar per molt temps més.